bocins de vida. Com cada vesprada, com cada dia, com tots els dies des de no recorda quan, Joanet estava sota el pont de l'autovia, a l'eixida de la ciutat. Aquell dia feien festa major perquè havien aconseguit una ampolla de vi de les de debò, de les de vidre. L'havien trobada quasi plena als contenidors d'un restaurant de luxe. Potser l'havien tirada perquè el dia estaria un poc passat, un poc agre, o senzillament perquè a algun dels acabalats clients no li agradat el gest. Al cap i a la fi, amb diners, torrons i amb roses esclafitons. Joanet l'havia vista primer finir i li tocà disputar-se-la amb uns altres pidolaires que també hi estaven rebuscant. La rapidesa de moviments i la mala llet feien que guanyara el trofeu. Aquell dia beurien un bon caldo. No seria d'un tetrabric, no. Seria d'una ampolla de vidre, com ho fa la gent normal. Arribar al racó on tenia els cartrons i els draps que li feien de llit, que li feien d'habitació, que li feien de casa. Mirar els companys d'infortuni, Luís el castellà i Moja el moro. Cadascú amb la seva història enganxada a la mirada i a la ronya de les mans. Mirar l'ampolla i recordar sa mare quan de jovenet començava a veure més que no calia. Joanet, per cada ampolla que veus se te'n va un tros de vida. I ell no hi feia cas i bevia. I bevia. I bevent es trobava allí, amb no recordo quants que té, i es trobava allí amb la vida escàpola en cada ampolla que s'havia begut. Li llevà el tapó i s'hi amorrà. En té un glob llarg i li escalfà tot el cos, el calmà. La tremolor permanent de mans que l'havia acompanyat des de no sabia ja quant de temps començava a desaparèixer. Se sentí generós i li va passar als companys. Li feren els honors i li va tornar. Joanet continuava bevent. Bevia i recordava. Alguns retalls de moments feliços de la infantesa i de la joventut tornaren a fer-se-li patents. Li agradaven i volia recobrar-los. Bevia. Recordava la sentència de sa mare. Joanet, per cada ampolla que veus se te'n va un tros de vida. Bevia. A males penes recordava el que volia recordar. Bevia. Se l'acabà. Mirar la germandat de la misèria. Tenien tetrabrics. Era una germandat i uns passaven. Bevia. Volia voler recordar. Bevia. Unes llàgrimes de nostàlgia i de ràbia li mitejaven els ulls. Les mans no li tremolaven, però tenia el cap embotit. Ja no bevia perquè la poca misèria que els quedava als miserables no la volien compartir més. Joanet s'il·lumina. Sentí que les imatges del record volien tornar amb ell. Començaren a dipositar-se-li com en un calidoscopi al cervell. Les volia. Assajava d'assaborir-les, però eren erràtiques. Sa mare tenia raó, es lamentava. Pensant sa mare, pensant les paraules de sa mare. Se li tornà a il·luminar el gest. Agafà l'ampolla buida i la trencà contra terra. Els companys eixiren de l'ensopiment etílic en què es trobaven i el miraven estranyats. Joanet rebuscava entre els bocins de vidre i repetia una salmònia inaudible. Els companys de la indigència el miraven i es miraven. Ell salmodiava i rebuscava. Agafava un bocí i mirava a través d'ell cap a la llum del fanal de l'autovia. La germanor de la misèria, emprenyada perquè volia dormir, començaven a remugar-lo. Joanet mirava a través d'un cantell de vidre, no trobava el que volia i el llançava tot acompanyant-lo de blasfèmies. N'agafava un altre i repetia el procés. La misèria remugava. Ell salmodiava l'estrangeri. La troballa no semblava produir-se. La misèria, ja farta, li preguntava: es pot saber que tot els busques? Busca el tros de vida que se me n'ha anat en aquesta ampolla. I per què rebusques en tots els fragments de vidre? Perquè d'ell han vingut tots i solament troba els vostres.